Hola, amants de l'art digital. El 1996, amb motiu d'una exposició a Hamburg, Daniel García Andújar comença a desenvolupar el projecte Technologies to the People, que fins ara s'ha presentat en diversos suports, a la xarxa, en CD-ROM i en instal·lacions, i on, amb ironia i amb les estratègies de presentació de les noves tecnologies de la comunicació, qüestiona les promeses democràtiques i igualitàries d'aquestes tecnologies i critica la voluntat de control que amaguen rere la seva aparent transparència. Partint de la constatació que les noves tecnologies de la comunicació estan transformant la nostra experiència quotidiana, García Andújar crea una ficció amb la finalitat de conscienciar-nos de la realitat que ens envolta i de l'engany d'unes promeses de lliure elecció que esdevenen irremissiblement noves formes de control i de desigualtat. Technologies to the People és un work in progress, una metàfora sobre l'ús de les tecnologies. Reflexiona sobre l'ús democràtic de les tecnologies i actua com una provocació pública en la mesura en què es presenta com una empresa virtual que, tot i que només existeix com a projecte artístic, funciona de manera real en el context de la societat. Una companyia fictícia a la xarxa que té com a objectiu fer-nos prendre consciència de la realitat que ens envolta i de l'engany d'unes promeses de lliure elecció que es converteixen irremissiblement en noves formes de control i desigualtat, en paraules del propi artista, i en què s'enmarquen altres línies d'acció com les plataformes de debat sobre les polítiques culturals. García Andújar diu que Technologies to the People treballa amb la infraestructura mediàtica de les grans empreses i, com a part de la seva política de representació, patrocina esdeveniments artístics. Està adreçada a les persones de l'anomenat Tercer Món, així com als indigents, als orfes, als expatriats, als aturats, als grups marginals, als fugitius, als immigrants, als alcohòlics, als drogodependents, a la gent amb trastorns psíquics, a qualsevol que respongui a la descripció d'indesitjable, a tots aquells deslligats de la societat i incapaços de trobar un lloc segur on viure o a tots els que demanen almoina per a subsistir. Està adreçada a les persones a les quals es nega l'accés a la nova societat de la informació i a les noves tecnologies, a tots els que viuen constrets pels límits que marquen noves i estranyes barreres. Technologies to the People vol facilitar el teu accés a la societat de la informació. Vol que més persones formin part de la xarxa. Ha dissenyat i creat Street Access Machine, específicament per als grups minoritaris esmentats. La màquina està a la seva disposició les 24 hores del dia i es pot utilitzar amb qualsevol targeta de crèdit, si ben efectiu. Tan bon punt instal·lis el teu Street Access Machine, s'acabaran per sempre tots els problemes de la mendicitat. Les persones que vulguin donar diners només necessiten tenir una targeta de crèdit i especificar la quantitat de diners de la qual està disposat a prescindir. L'indigent, aleshores, pot treure diners d'un caixer fent servir la seva Recovery Card amb una contrasenya. Fàcil d'utilitzar i sense interessos. Un servei global de targetes de crèdit per a tothom sense excepció. La navegació per l'obra ens pot dur a We are watching you, on després d'un petit ensurt ens adonem que l'agressió no és real. O ens podem trobar amb missatges com ara Et veiem, on sembla palès que no és l'usuari qui actua sobre les interfícies, sinó aquestes sobre l'usuari. També accedirem a portals lúdics i de consum perquè no oblidem la base propagandística consumista del sistema que amenaça amb l'apropiació de qualsevol moviment artístic. El projecte es planteja com una reflexió enmig d'un mar mort de deixalles consumistes.
els mots i les situacions esdevenen gairebé sempre trampes que provoquen una certa frustració. Per exemple, en el metrònom, la Manipulator Interface Machine, on la frustració ve del fet inicial d'omplir qüestionaris amb dades avorrides i l'efecte plaent és el del disseny gràfic final que has fet introduint aquestes dades en el manipulador, esdevé una crítica a tot un sistema de comunicació, l'accés al qual és caòtic. La màquina és un desencís. Volem jugar amb alguna cosa i no podem, ja que el joc és omplir qüestionaris de qualsevol manera. El joc esdevé un joc d'identitat que aborda tota aquesta problemàtica per mitjà d'inventar-se un mateix amb dades estúpides. Mai sabem què ens espera a la pantalla següent. Amb tot, hi ha sorpreses divertides, sempre crítiques. Quan entrem a la pàgina Llenguatge, apareix una finestra que ens pregunta: no parlem el mateix llenguatge? Quan premem el ratolí damunt de qualsevol de les banderetes d'idiomes diferents, un altre avís ens diu: Language Barrier, Only English, Translation Free. I és que els altres idiomes han de pagar per avançat. Al final, si premem un llaç blau, ens envia una pàgina anglesa de viatges organitzats a l'estranger. A la pàgina Language Property se'ns avisa que anem amb compte, ja que moltes frases que emprem normalment són trademarks que pertanyen a qui les ha enregistrat el seu nom. Des de la pàgina Video Collection es poden enviar i veure treballs de vídeo i a Photo Collection fotografies. La pàgina Blue Ribbon Campaign tracta el tema de la llibertat d'expressió a la xarxa i en remet a altres crítiques com la que esmenta els efectes de l'antiterrorisme, Chilling Effects of Antiterrorism, on surten totes les pàgines eliminades pel govern o amb continguts prohibits. Ironitza la manera en què els mitjans de comunicació i els sistemes de producció imposen el canvi regular de tecnologia, televisors, frigorífics, electrodomèstics, sistemes i xarxes a nivell nacional. Intenten que les persones pensin que el canvi és una condició indispensable per al funcionament d'aquestes tecnologies. En aquesta pàgina web, l'artista prometia un sistema d'emmagatzematge de vídeos d'art amb continguts d'alt perfil i de difícil accés. Quan es navega per la pàgina, s'informa a l'usuari que la tecnologia que està utilitzant en el seu ordinador no és suficientment avançada per tal de tenir accés a aquests continguts. Durant la navegació s'insisteix, doncs, en aquesta incapacitat d'accedir als continguts. Tot i que aquests continguts no existeixen, es demana a l'internauta que actualitzi el seu sistema. És a dir, se'l fa responsable dels errors de comunicació introduint-lo en una adinàmica d'actualització sense fi.